Doncs avui dilluns tenim tertúlia de savis amb tres habituals d'aquesta tertúlia, d'aquesta emissora, que sempre els trobem a faltar. És que triguen molt a venir, però és culpa nostra perquè no tenim més espai. Si no, si fos per ells, estarien aquí cada dia, oi que sí? També aquí tarda i nit. Ens acompanya l'Hortènsia Minyan. Hortènsia, bon dia. Molt bon dia. La Carme Saez, bon dia, Carme. Hola, bon dia. I el Pasqual Padilla, bon dia, Pasqual. Hola, bon dia. Vols deixar el mòbil ja, home? Sí. Que estem aquí a la ràdio. No, oi, que no el deixa? Ja està, ja està. Ah, és ja que està. Mirava una cosa. Oh, ja m'imagino que miraves una cosa. Més interessant que això nostre. No, tot és interessant. Ah, d'acord, d'acord. Deixa'm posar bé perquè hi ha la càmera, que em vegi bé. Sí, ja està pentinat, tot bé. Tot bé. Molt bé. Aquí tens un caragol en el fil. En el cable. Deixa'l. Ja està, ja no el té. Un caragol. Ja el té, ja no el té. Sí, voldria dir que ha plogut, oi? Ah, això mateix. I que ha plogut força. Home, Déu-m'hi-do, i encara hauria de continuar, eh? Res, Carme, res. No ha plogut res. Per la falta que fa, res. Home, per sentir que hauria de continuar, això... Sí, sí. Mira, no, jo ara vinc del Valle del Jerte, que quina enveja, sana, però no tan sana, eh? Una quantitat d'aigua a Càceres, que... Primera vegada, vaig anar dues vegades, vaig anar a l'agost, ja estava sec com aquesta taula, i ara les muntanyes baixava una quantitat d'aigua, i el riu Jerte, bueno, pleníssim, eh? Ara vaig anar a veure flors i no vaig veure ni una. Ah, no? No, ja havien caigut totes amb la pluja, ah, les flors dels cirerers. Però ja estaven abut onadetes les d'això, sí, però de flors... Ja. Aquest any es veu que la primavera ha anat bum, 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 ja ho hem vist aquí. Sí, sí. Però molta aigua, molta. Oh, quina sort, tu. Caram, doncs quina sort, no?, com diu la Carme. Sí. Porten un grapadet aquí. Doncs el que dèiem, demà Sant Jordi, a veure com es comporta el temps, justament, perquè és que aquest any no sé què ha passat, que ha plogut en dies allò... Reis, Carnaval... Sí, coses, dies concretos, oi? I ara tot indica que Sant Jordi... Tot indica, tot i que no ho estan dient a les notícies, eh? S'està intentant allò dissimular una mica. Sí, segons les notícies... Ja veurem què passarà. Al matí farà bo, cap al migdia pot ser que plogui de cara a la tarda, però ja està. Encara que plogui, doncs, deslueix una mica d'aquesta festa, però jo crec que tindrem un dia bé. A vosaltres us agradaria que fos festiu el dia 23? Jo no. Ara perquè ja esteu jubilats, no?, i jubilades, però... Cada dia és festa, sí. Però és que ho dic perquè moltes vegades es diu... Hauria de ser un dia festiu aquí a Catalunya, per tot el que comporta, però després, quan coincideix amb dia festiu, la gent marxa. Marxa, sí, sí. Llavors, no sé. Jo crec que tal com està en un dia de... laborable. Sí, caigui com caigui. Ho troba bé. Vull dir que encara és més festa, perquè la gent surt de treballar, va mirar a les parades, mira els llibres, compra la rosa, vull dir que és més bonic. Encara que no sigui festiu, jo el trobo més maco que sigui de un dia normal i corrent. Sí, perquè fas festa. És més festa. És més festa. Vull dir que... Fa més festa, és veritat. Tu també ho prefereixes així, Hortènsia, que sigui un dia, un dia normal. Però un dia... per mi és una festa molt maca. Sí, sí. De les festes més maques. Diuen, diuen que si ve algú que no és d'aquí i l'has de portar un dia, el millor dia és Sant Jordi. Sant Jordi. Home, la gent estrangera queden embelesados, eh? Que si coincideixen, que venen a Sant Jordi. Escolta, quan parlem de Sant Jordi, moltes vegades pensem en la ciutat de Barcelona, no? I la veritat és que la ciutat llueix molt perquè hi ha... moltíssimes parades, molts autors que signen les seves novel·les o que escrigui, no?, les seves obres. Però, clar, cada ciutat, no?, cada municipi també celebra el seu Sant Jordi. Sí. Us sembla bé, no?, que estigui així com descentralitzat, perquè no tothom hagi d'anar... Que hi ha molta gent i va massivament a Barcelona, no?, però que això, que tots els racons, no, del país pugui haver-hi un Sant Jordi. Que cada ciutat i poble es faci el seu Sant Jordi. És que jo crec que en tot el que és el país està... És per tots. Per tot arreu. És clar. A Barcelona hi ha més gent, però si tots es van fent, doncs clar, la festa és més grossa, eh? Que tot centralitzat a Barcelona. Sí, sí. Sí, sí, jo trobo correcte. Vull dir que Sant Feliu se celebra bastant bé, vull dir que...
hi ha moltes coses, hi ha moltes parades, hi ha molts escriptors d'aquí, de Sant Feliu mateix, que també estan signant llibres, i està molt bé. Doncs parlem d'aquest Sant Jordi, precisament, de les activitats que es fan, més enllà de la venda de roses i de la venda de llibres. Ja sabem que hi haurà algunes entitats, també, evidentment, les floristeries, venent roses i venent flors en general. Perquè per tot arreu. No tothom, sí, no tothom compra la rosa clàssica, sí, hi ha tot tipus. Sí. I també hi haurà, doncs, evidentment, llibreries, no? Venent sí, llibres. Sí, jo he passat per un parell de llibreries per buscar un parell de llibres per nanos joves, a donar el vistazo, a comprar res, dic, aviam, que hi ha. I sí, hi havia gent, com jo, la mirant, aviam, què i quanto, i pensant, mira... Perquè vosaltres sou previsors, sou d'aquells que abans... Jo he anat a mirar. Deu fer una ullada o no? Perquè la Carme, per exemple... S'espera Sant Jordi a comprar, però ja li té la vista posada amb algun, sí, amb algun llibre. No. En el vostre cas, també? No, jo no hi miro res encara, però demà... Prefereixes fer-ho... Sí, demà mateix. La diada. Demà, llavors fas una volta... I... Sí, ara compraré demà la volta, totes les paradetes que hi ha, no? Però aquells, doncs, dius, bueno, mira, perquè nanos és d'un conte infantil, un conte de molt infantil, per una bebita. Però bueno, que faci sorollets, clar, que faci cosetes. Això demà en trobaràs a les paradetes. Sí, i per això. Jo sempre penso... He anat a mirar, però he pensat, a veure... Quan érem petits, si haguessin hagut aquests contes que hi ha ara, mare meva... Bueno, hem de pensar-hi. Sí, però ara saps que em fa gràcia dels contes clàssics... Què? Que els explicaven, ja ens els explicaven clàssicament, i ara tots tenen un d'allò sexual, aquells contes. La Caputxeta, bueno, l'altra, bonta. La Cenicienta també, carai. Què vols dir? Què vols dir, un d'això sexual? Que no m'ho havia mirat mai. Mai de la vida havia pensat jo que aquells contes els poguessin traslladar d'una cosa innocenta. Una cosa no tan innocent. Ai, Carme. Però a veure, per exemple, què estem parlant? De la Blancaneus que viu amb 7 homes. 7 enanitos. No, són 7 homes, no? Sí. Són homes. Són 7 homes. Vale. La Caputxeta, que es perd, pobreta, i troba el llop. Sí, i va a casa la seva iaia. Estàs explicant ara aquests contes amb una criatura de 3 o 4 anys. La Bella Durmiente. Sí. Allà sí, dorme, sí, que t'adorme, sí, fins que va la príncep, sí, la va despertar. Sí. Clar, jo no m'ho havia mirat mai de manera que ara ho miren sexuals. Jo vaig explicar contes a les escoles, I tant. També així sexuals? No. Ara, més clàssics. Si de lo que piques els hi vols donar com la volta, doncs potser sí que poden ser. Però els que expliquem... No. Però era positiu, llavors, Carme? Era molt positiu. Expliqueu-ho de ser clàssic? No, no expliquem dels clàssics, clàssics. Anem a la biblioteca i engaixem de nous. Però, per exemple, no. No sé. No, jo no li veig que... No hagués pensat mai lo de la Caputxeta. I lo de la Blancaneus, pobreta, tampoc. Però la Caputxeta, vulguis o no, la Caputxeta és una noia innocent que va a casa d'una familiar i li sorgeix... El llop. I li sorgeix el llop assetjar-la. És, no? Sí. És tal qual. Sí, és així. És tal qual? Sí, que sí, que sí, però que no l'havia vist mai el llop. El que passa és que ens fa gràcia, no? El llop, però sí, ara, realment... Ara, en vez del llop, surten altres persones. Sí. I però és que és com les pel·lícules. El llop, el caçador, sí, i està, i l'àvia. Sí, però vés ara per aquests camins i veràs quin surt. Però penseu que les pel·lícules de Disney també són molt així, no? Realment són molt, molt cruels, molt... Mira, aquella del Bambi, va plorar mitja humanitat, eh? I amb el Dumbo. Amb el Dumbo també. A mi em feia molta pena, el Dumbo. I el Bambi també, quan li maten la mare i tot. I més recentment el Rei León, com comença ja? No l'he vist, el Rei León. Doncs mira, ja... És ja molt maca. Pots contar que no comença bé. No, però és maca, eh? Però bueno... Hi ha víctimes, ja, només començar. Sí, sí, sí. Doncs això va ser una mica amb els contes, no? Escolta, estàvem parlant de Sant Jordi, no ens n'anem de mare. Sant Jordi, a banda de llibres, a banda de roses, també es fan activitats culturals, perquè no deixa de ser la diada, no? La diada... No és la diada de Catalunya, que és l'11 de setembre, però és com una segona diada, no?, del nostre país, amb sardanes, no?, amb... Sardanes, habaneres, ballets, de tot, sí, molta cosa.
se celebra molt. És que és una festa nostra, catalana. Encara que a l'Aragó també tenen Sant Jorge, els anglesos, els Jors també, no els hi falta. Però aquí se li dona com un toc una miqueta especial. Que sí? I tant. I us agrada com ha anat evolucionant Sant Jordi? Ho dic perquè, clar, ara, vulgueu o no, encara que és una festa molt, molt nostrada i molt maca, no deixa de ser molt, molt comercial. Comercial, claro. Que no és comercial. Sempre ho ha estat, però ara... Llibres i roses, vull dir que tampoc és tan comercial. Llibres i roses sempre ha estat igual. Sí, creieu que sempre ha estat igual? Llibres, el que diu el Pasqual, llibres i roses. Llibres i roses, res més. Ara, si de passada vols anar a comprar un vestit, pots anar... Escolta. Ningú t'ho prohibeix. No, clar. Pots, o sigui, el que has de comprar és un llibre i una rosa. A partir d'aquí, si vols comprar i més... I després els aparadors i tot, i les façanes que arreglen. I, clar. Que és un dia... La decoració. És un dia molt maco. També m'agrada molt. Home, les façanes no les... No, això és per la festa de primavera. Això són les festes de primavera. Perdona, Pasqual, és que ja, jo hi vaig més adelantada. Oh, és que aviat ja són les festes. És que ja hi som. Sí. Però, bueno, també és una festa molt maca, aquesta, vull dir que... I, a més, som la ciutat de les Roses, vull dir que el dia de Sant Jordi encara més nostrat, no?, podríem dir. Més o menys, sí. Escolteu, a qui regaleu roses i a qui regaleu llibres? Pasqual, tu, per exemple. Bueno, primerament jo li regalava a la meva promesa, després a la dona, després a la filla, i ara... Però escolta'm, la promesa i la dona és la mateixa, no? Sí, vull dir que de jovenet, de nòvios, ja li regalava. Després la senyora... Després la meva filla, després a la neta i a la jove. Vull dir però tot això ho has anat sumant, eh? Clar, he anat sumant. Vas començar amb una rosa i n'has acabat amb quatre. Mateix, amb quatre roses, molt bé. I llibres també els hi regales? Perquè això no, també... No, me'n regalen a mi. Te'n regalen a tu. Ara us ho preguntaré a vosaltres, però sí que és veritat, ara en parlarem també, de que s'està trencant una mica aquesta tradició de que l'home regali la rosa a la dona i la dona regali el llibre. Perquè les dones són les que més llegeixen, estadísticament. Sí. I ara també moltes dones no només reben llibre com a regal, sinó que s'autoregalen llibres i s'autoregalen també roses. Vull dir que això també està canviant una mica. Hortènsia, llibres i roses, aquí li... A mi la rosa sempre me l'ha portat el meu home. És que, bueno, aquell dia no em faltava, igual que altres vegades, molt. I tu regales roses? I jo regalo roses a la meva filla i a la meva jove. Molt bé. I llavors li regalo una per cada una, cada any. Ja l'esperen, per això. Clar. I després a les amigues... que ens trobem sempre un dia abans de Sant Jordi, aquesta vegada ens van trobar el dissabte. Ah, perquè anava a dir això, és avui? No, el dissabte, per l'esmorzar i tot això. Cada any també els hi ha fet una rosa. Molt bé. Però aquest any faltava una persona molt important. I llavors vaig pensar, deixem-ho córrer, lo de la rosa, deixem-ho córrer aquest any. Però cada any els hi regalo una rosa a les amigues, que som amigues, i d'allò. És una tradició que tinc. Molt bé. Avui baixo a comprar-la de bon dematí per que me l'arreglin, perquè com que és un dia que no és Sant Jordi, doncs... Pues... No, és una tradició molt maca, perquè és això. No però és només jo disfruto. No és per l'enamorat, no? També ha de ser un símbol d'amistat. Exacte. Sí. I llibres regales o te'n regalen? Llibres a mi més aviat me'n regalen, els meus fills. I ara els meus nets. Molt bé. Ara els meus nets, quan saben que jo llegeixo i m'agrada, doncs llavors em porten un llibre. I ja ens ha agradat. Si no t'agrada, el pots canviar. I d'allò, però no ho canvio, perquè m'han regalat els meus nets. Molt bé. Sí. Carme, i tu? Pues jo molts anys, molts, he rebut una rosa i sense ser Sant Jordi també en tenia. Però les coses de la vida van canviant. I ara la rosa la rebo per telèfon. Fulaneta, felicitats, que és Sant Jordi, celebraven sempre. Perquè la persona que ho celebràvem pues ja està molt gran i no pot sortir massa de casa seva. Però l'amor queda. I pues sí, jo també li regalava un llibre, perquè li agrada llegir, ara no crec que pugui llegir. Però
bé, sí, m'ha agradat. I amb els meus nebodets, pues, també, que ja he anat a mirar, també, ja us he dit, llibres. Ara, pels més grans, hi ha una miqueta com d'aventures, i a la bebita, pues, un d'aquests d'això. I ja, a mi la rosa també l'he tinguda sempre. Sí. Inclús me l'han portada els d'aquests de la Flora. Sí. Per sí. Correu, eh? Sí. Vull dir que sí, eh? Molt bé, molt bé. Això també que comentava la Carme, no? Que encara manté viva la tradició, encara que sigui pel telèfon mòbil, no? Enviant-se... és molt maco quan no es pot, no?, fer-ho de forma presencial, però ara hi ha molta gent també que amb això de les noves tecnologies estalvia la rosa i envia no, per... No. Jo aquesta rosa l'he tingut més de 40 anys. No, en el teu cas, però... I ara... Pues vale. A la millor quan vagi jo a veure-ho, trobaré la rosa, potser la setmana que ve. Però qui de sap, moment, clar. Molt bé, molt bé. Ja sé que la tindré. Molt bé. I vosaltres què? Envieu per correu al Pasqual, segur? A mi no em diguis... No. No em diguis... No, per WhatsApp. Per WhatsApp... I al mur del Facebook. Potser envio algun pes, alguna cosa de Sant Jordi. Al mur del Facebook, que m'estan dient els companys. Sí. Al mur del Facebook ho posa. Home, en el Facebook... Mira, ara estava amb el mòbil, que segur que ja està preparant l'enviament de demà. Buscava un vers també que precisament demà, en un estant... Em posen 3 o 4 versos meus que m'han dit que els volen posar a l'estant. Ah, molt bé. Ja està. I mirava a veure si n'hi havia algú per poder llegir aquí. Ah, va, doncs busca'l, que ja te'l llegiré jo. Fem una cosa, Pasqual, ves-lo buscant, i escoltem a l'Hortènsia, que ens ha portat un poema, perquè, clar, és que el dia de Sant Jordi també és el dia de la poesia i de tot. Ara se l'ha buscat petit, el poema, eh? No, però és curtet, és curtet. Bueno, per mi té molt de sentiment. A més, no és de cap escriptor, no. És una persona que escrivia molt bé. Hortènsia, et podem posar una miqueta de música de fons, no? Quina música posarà? La cara del Manel ha estat també una cara de Sant Jordi. Del drac, per això. Del drac. Ah, jo tinc un del drac. Sí, però no li surt. Pere, no. Pels queixals no li surten, no. Eh? Ullals sí, però foc no. És que el drac era bo, eh? Home. No es volia menjar la princesa. Clar. No, però se la va jalar. No va poder. No va poder. Perquè no va poder. I volia estar tranquil. Mira com defensa el drac, eh? Passa. No passa res. Perquè no llegeix. El Pasqual va llegir... No, perquè el Manel ens està buscant així una... Però quina música posarà? Doncs no sé. Oh, mira, posarà... Home, ha de ser una música suau. Una música suau. No posarà un rock especial, and roll. Manel, com ho tenim? Especial per tu. Sí? Vinga, va. Doncs, va, que soni la música i escoltem aquest poema que ens porta l'Hortènsia. La rosa. Quan la rosa de Sant Jordi mori, i les fulles caiguin del seu tall, les posaré dins d'un llibre que tu un dia em vas regalar. És un llibre de poemes que parlava de l'amor, de la caritat dels pobres i la bellesa del món. Entre el mar i la muntanya, un estel es va allunyar amb l'espiga i la rosa per la Verge de Montserrat. I un Sant Jordi li portaran un llibre amb un colom, amb l'escut de Catalunya i els records de tot el món. Com t'estimo, Catalunya. Jo et regalaré el meu cor amb el so d'una sardana. Allò és tot el meu tresor. Quan la rosa de Sant Jordi es desfulli poc a poc, et faré un estel amb elles. Et faré anar fins a les estrelles per donar-li resplendor. Quan t'estimo, Catalunya. Com a ningú, jo t'he estimat. Com la rosa de Sant Jordi, fins al dia que jo mori, estaré al teu costat. Molt bé. Caram. Fort això, Hortènsia. Quin amor al país, eh? Sí, quasi ploro, tu. Emoció. Allò amb... Sí, és molt maca. Amb sentiment, molt I bé. Per això ho he volgut compartir avui. I has titulat l'Estel, i qui l'ha escrit, aquest poema? La Pepita Sáez. Uh-huh. La senyora que es deia Pepita Sáez. Molt bé. Que no és d'aquí... Però bueno, es va casar amb un noi d'aquí. Escolta, mira, com es deia? No tothom ha tingut la sort de néixer aquí, no? Escolta, sí. Com va? Sí. I, bueno, fa molts anys que em va passar alguns poemes d'ella. Uh-huh. Sí. Pasqual, ja ho has trobat? Sí, tant. Doncs vinga, va. El meu és més curt, perquè els meus versos
són sentiments que sento jo en determinades ocasions i, sí, i els exposo, vale? Molt bé, doncs aquest vinga. És de Sant Jordi, va. I diu així. Festa de Sant Jordi. Tot va florint. Un ocellet ja canta. El prat és fresc i el món riu i festeja. Passa corrent per terra que verdeja un cavaller d'una bellesa que encanta. Porta un corset tot blanc que ningú espanta. El vent amb el seu cant i joguineja. Sant Jordi triomfador tot ho sacseja, omplint l'ambient d'una bellesa santa. Entre el bosc del mes d'abril, la figura esbelta i vella d'un alliberador gentil, una verge en el cambril i les roses de mil en mil. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Escolta, són uns poetes, eh? Cadascú expressa els seus sentiments d'una manera. Ai, en tinc un, no haguéssiu en tinc pogut un dir del que hagués buscat jo una poesia... Un del drac, vale? Un homenatge al drac. Uh-huh. Drac. Oi, em deies que la meva era llarga, eh? Aquesta és una altra. Vale, pues... Aquest drac fa mala cara. Calla, s'enfada, no vol lluitar. Encara sent la gran fiblada, la cruel batalla mai guanyarà. El drac, que és de pega, deixa la princesa que havia espantat, en la boca encesa. Aquest drac no vol princesa, diu que no menja ni es vol menjar. Molt bé. Mira. També, molt bé. T'ha agradat, sí? Per això, que el drac... El drac era bo. Bo. Segons per tu era bo. No me'l defenseu més, el drac. No, jo no. Jo no el defenso. Sí, jo ja he dit que segons ell era bo, però per mi no. Doncs, escolteu, Hortènsia Miñana, Carme Sáez, Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies per aquesta estona i que tingueu un feliç Sant Jordi demà. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres també. Guapa. Sí. Gràcies, que vagi molt bé. Val, adéu. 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 Adéu.